Crec en les companyies elèctriques. Les companyies elèctriques han estat fent la meva fortuna. Des de fa un temps, uns tios, romanesos, van començar a instal·lar plaques solars indiscriminadament durant 12 hores al dia. Cadascú es diverteix com vol. No vaig protestar. Després els xinos van muntar naus industrials on pedalaven 24 hores al dia en bicis estàtiques per vendre'n l'energia. La gent va començar a muntar bateries a les seves cases per fer-se la seva pròpia energia. La seva pròpia energia! Vaig denunciar-ho a les autoritats, però em van dir que ells no podien fer-hi res. La gent em mirava pel carrer i reien. Es reien de la meva empresa elèctrica. Es reien de la meva energia. Li vaig dir a la meva dona: la justícia ens la farà, Don Corleone. Hi ha xinos fent electricitat amb bicis estàtiques? Jo crec que sí. I què vols que faci? No ho puc fer, això. Demani'm el que sigui. Ens coneixem des de fa anys. Però tot i això, m'has canviat el comptador de la llum per un de digital igualment. I al fer el canvi, m'has marcat 200 kWh de més. Al veí del meu costat li has posat un comptador que marca més del compte. Tot i que la meva dona es deixa totes les llums de casa nostra enceses, ja ni me'n recordo de l'última vegada que em vas convidar a casa teva per enrampar enemics amb les teves bateries. Però siguem francs, no volies la nostra amistat. No volia buscar problemes. I ho entenc. La gent no tenia al seu abast la tecnologia. Tu pujaves el preu una vegada i una altra sense que ningú et digués res. No hi havia competència. L'energia era el teu paradís. Però ara vens a casa meva, el dia de la boda de la meva filla, i em dius: Don Corleone, deixa't la vitroceràmica i el forn engegats a la nit i m'ho demanes sense cap mena de respecte. Quan he de pagar? Buonasera, buonasera. Què t'he fet perquè em tractis amb tan poc respecte? Si no m'haguessis posat un comptador trucat i haguessis mantingut la nostra amistat, aquests que busquen l'autonomia energètica i que pedalen amb una dinamo a casa seva per fer llum, pagarien pel mal que t'estan fent. Et tindrien por. Amics, doncs? Padrino? Val. Algun dia, i pot ser que aquest dia mai arribi, et trucaré perquè em tornis el favor. Fins aquest dia, accepta l'impost del sol com a regal del dia de la boda de la meva filla.